Bé, doncs, jo us explicaré el que estem treballant en temes de docència des de la Direcció d'Atenció Primària, amb tres objectius definits. El primer és a nivell de la formació de grau, és a dir, dels estudiants, estudiants de medicina i estudiants d'infermeria, i volem tenir més presència a les universitats. Volem estar a les universitats en forma de tenir més professors associats, més metges, més infermeres que siguin professores de les universitats, tenint departaments propis d'atenció primària, medicina de família, infermeria de família a les universitats, i fer que els valors de l'atenció primària, el que és la nostra essència, pues, els estudiants s'empapin, ho vegin i ho integrin en el seu dia a dia durant la carrera, no? Valors com la visió biopsicosocial que tenim a l'atenció primària, la prevenció, la promoció de la salut, l'atenció comunitària, les pràctiques de valor afegit, la longitudinalitat... Bé, tot allò que defineix l'atenció primària, doncs, que els estudiants de les universitats del país ho coneguin, els hi agradi i faci que a través de tota aquesta feina després ens escollin. És a dir, que els estudiants, quan acabin les seves carreres a les diferents universitats, vulguin triar les nostres especialitats, és a dir, medicina de família o infermeria de família. Com a segon objectiu tenim els nostres residents, residents de medicina de família i d'infermeria. Volem continuar potenciant totes aquelles accions de qualitat a nivell docent i que la satisfacció tant de caps d'estudi com de tutors com de residents pues, sigui òptima. Volem afavorir totes aquelles activitats que es fan als centres d'atenció primària per formar els nostres residents, que engloben des de la cartera de serveis, pues, com poden ser les ecografies, la cirurgia menor, les infiltracions, la càmera no midriàtica, els mapes, diferents consultories que es fan als equips i on podem integrar els nostres residents, integrar-los en les activitats comunitàries, que coneguin la ruralitat també del territori. Volem, a més, impulsar l'atracció cap a totes les unitats docents del territori, de manera equilibrada, de manera homogènia, de manera equitativa. Volem afavorir també un pla de comunicació conjunt per totes les unitats docents d'atenció primària de l'ICS. I estem treballant també una acció concreta que les properes setmanes veureu que ja comencem, són els ICS Talks. Els ICS Talks estan pensats com un cicle de conferències de l'impacte amb temes de molt d'interès, temes transversals, amb ponents potents, potents experts en aquella matèria i que pensem que poden interessar als residents d'infermeria, als residents de medicina, però també a qualsevol professional de la nostra organització. Seran un cicle de conferències que farem periòdicament, de manera mensual. Seran descentralitzades, no totes seran des de Barcelona, ens mourem als diferents territoris i parlarem de temes que interessen als residents, com poden ser els condicionants de la salut, la comunitària, els determinants de gènere, pues, el gust de sentir-se metge o infermera de família, temes que pensem que poden fomentar la capacitat de pertinença, d'orgull a l'ICS dels nostres residents i que volem treballar durant tot l'any. I com a tercer punt de treball són els residents que acaben, els residents del darrer any de formació, R4 de medicina de família i R2 d'infermeria de família, i el que volem és que es quedin, que quan acabin la seva formació es quedin a treballar amb nosaltres. Ho farem pues, coordinant-nos amb recursos humans, amb les gerències territorials, amb els caps d'estudi. Ja s'està fent i s'està fent prou bé, s'ha fet molta feina els darrers anys, i volem potenciar que es quedin amb contractes el màxim atractius possibles, amb cupos estables, afavorint aquelles àrees d'interès que els residents puguin interessar, pues, si volen fer una cartera de serveis determinada, una formació determinada, fer recerca d'algun tema que pugui interessar. En definitiva, tot allò que pugui retenir el talent a dins de l'organització, a dins de l'atenció primària de l'ICS.